Xerrades utòpiques. Avui parlarem de La vida sense la Sara Amat, del Pep Puig, publicat per Proa i guanyador del Premi Sant Jordi 2015. La Sara Amat va desaparèixer del poble d'Ullastrell una nit d'estiu mentre jugava a cucamagà amb els amics. Qui parava en aquells moments era un nen a qui anomenaven Pep de Cal Sabater, o Pepino, que és com li deia el seu tiet, o el Josep, que li deia la seva àvia quan s'enfadava. La desaparició de la nena, de 13 anys, commociona el poble i trastoca especialment la vida del Pep, que s'ha de dir que n'estava secretament o no enamorat. Vull dir que dic que secretament perquè tothom sabia, de fet, que n'estava enamorat, però ell potser era el que menys ho sabia, encara que li agradava molt, malgrat la seva lletjó, que no és que fos ben belletja, sinó que només que tenia una cara especial, tot i que ell la trobava molt maca. Aquesta és una mica el to de la novel·la. De fet, és una novel·la que parteix d'un conte que ja va aparèixer al recull L'amor de la meva vida de moment, publicat per l'altra editorial, i que ja està ressenyat en aquest mateix videoblog. El protagonista de la història, el Pep, que pot perfectament confondre's amb l'autor, escriu des de l'edat adulta sobre els dies posteriors a la desaparició de la Sara. En fer-ho des d'aquesta maduresa, el que ens trobem és una anàlisi dels sentiments i la barreja de contradiccions d'aquell nen, un any més petit que la Sara, que encara no sap distingir entre l'amor i l'admiració. El Pep, el protagonista, no l'autor, vull dir, viu en dues setmanes una experiència que li quedarà retinguda al seu cap per tota la vida. En pocs dies madurarà de cop, descobrirà l'amor, farà coses que mai s'hauria pensat capaç de fer i els lectors en serem espectadors de primera línia. La innocència que ens transmet aquell nen de 12 anys ens pessiga el cor.